és un minut que fem des de fa unes quantes setmanes. Gràcies a tots els que heu vingut, som molt poquets però som suficients per tirar endavant, reclamant celeritat a les administracions que ens governen, a totes, perquè aquest tema sigui sensible d'una vegada per totes. Començarem el minut, com diu el Jaume, farem un minut de veritat, un minut de 60 segons, que començarà en 3, 2, 1, ara. Moltes gràcies a tothom.